Et dono la benvinguda a aquesta invitació sensorial al silenci. Molt bé. Comencem aquesta pràctica, com sempre, adoptant una postura còmoda. Pots permetre que els ulls es tanquin. Pots anar acomodant el cos, aquella postura relaxada alhora que digna. L'esquena com si t'estessin estirant des del sostre amb un fil. La barbeta cau lleugerament cap al pit. Les espatlles reposen, descansen. Les mans poden descansar també sobre les cuixes. Et permets un parell de respiracions lentes, profundes, omplint l'abdomen, el pit, expulsant l'aire lentament. Expulses l'aire, expulses les tensions. Aquests instants d'ulls tancats, de respiració lenta, profunda, et permeten repassar de nou la postura, observar si és la més còmoda possible, si has de modificar-la d'alguna manera per acabar d'estar bé. Senzillament observes l'abdomen com s'infla i es desinfla durant uns instants. Senzillament això. Observes l'abdomen com s'infla i es desinfla. Si la ment marxa a algun lloc, està bé. És el que fa la ment, marxar. Senzillament te n'adones i tornes. I tornes amb calma, perquè cada cop que marxes tens l'oportunitat de tornar. Està bé, està bé. Lentament vas deixant anar la respiració i deixes a l'aire la pregunta: com està aquí i ara el meu cos? I observes. Lentament repasses el teu cos, començant per les plantes dels peus. Puges per les cames, com estan? Zona del baix ventre, l'abdomen, el tòrax. L'esquena, com està l'esquena?
els òrgans, com estan els òrgans. Recordant que només observes per saber què hi ha, sense voler canviar res. Només observes l'espatlla, els braços. Observes el coll i el cap. Observes la mandíbula i aquí sí que li pots permetre tu voluntàriament que s'afluixi un puntet, que les dents se separin lleugerament. Permets que la mandíbula relaxi, s'afluixi, que descansi. I al teu ritme fas un recorregut tu, aleatòriament pel teu cos, i observes com està. Zones més tenses, zones més relaxades. Molt bé. De mica en mica deixes el cos i començarem aquest viatge, aquesta invitació sensorial al silenci. Començarem amb la vista. Allò que veus. Per començar, imagina que estàs veient alguna cosa que et relaxa, et fa estar en calma. De fet, hi ha qui li relaxa la platja, la muntanya, d'altres l'observació d'una llar de foc. Tu pots viatjar on tu vulguis. Viatja a aquell espai, a aquell indret que et genera aquesta calma, aquest silenci. Imagina amb tot de detall, amb el màxim detall possible. Sostens la imatge. vas deixant la imatge per a centrar-te en el gust i aquells sabors que relaxen o potser
aquell sabor que et condueix a aquella situació de calma. Permets aquell sabor a la teva boca. Permets el record d'aquell sabor que et connecta. La calma amb el silenci. Hi ha mil opcions. Connecta amb aquell sabor que et porta a aquell moment de calma, de silenci. Deixant anar. I mica en mica vas connectant amb el tacte. El tacte. I també hi ha tactes que et connecten amb la pausa, amb el silenci. De vegades és aquell tacte d'una manta agradable que et cobreix un dia d'hivern. De vegades el tacte d'una pell. El tacte d'una fusta, d'un moble. Senzillament connectes amb aquell tacte, amb aquella sensació que et condueix al silenci, a la calma. I vas deixant anar el tacte i vas connectant amb l'olfacte. L'olfacte. Hi ha aquelles olors que ens condueixen directament a moments de silenci. De vegades és aquella olor de forn de pa. L'olor d'aquella flor, l'olor d'aquella persona que associes al silenci,
l'olor que et porta a un moment de silenci. Molt bé. I vas deixant anar i connectes amb l'oïda. Aquells sons que et connecten també amb aquell indret o amb aquell moment. Potser aquell so que sonava de fons o aquella veu o les ones del mar. Senzillament connectes amb aquell so. Aquell so que et fa viatjar a aquell moment o a aquell silenci. Mica en mica vas deixant anar els sons. I senzillament viatges on tu vulguis. Pots viatjar a través de la vista, de l'olfacte, del tacte, del gust, de l'oïda. Pots viatjar amb la suma de diversos d'aquests sentits. Pots viatjar cap a tu senzillament. Viatja cap al silenci. Sigui un moment o senzillament sigui cap a tu.
punts de suport, aquells punts del teu cos que estan sostenint el teu pes. Des d'aquí connectes de nou amb la respiració i et centres en la inspiració i cada cop que inhales és com una subtil activació. Des d'aquí vas agafant consciència del cos en general. Prens consciència també de com et sents. T'agraeixes aquest moment per tu, aquest regal que t'has fet. Segueixes inhalant, segueixes activant-te subtilment. Segueixes prenent consciència del cos. Fins i tot li vas permetent que s'acomodi, que s'estiri si li fa falta, que comenci a bellugar lleugerament, si és necessari. I al teu ritme, quan sigui el moment, quan sentis que és el moment, vas obrint els ulls. Parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.